tenim un ramat d'ovelles i cabres que pasturen conjuntament, o sigui, van ovelles i cabres juntes, no? Les cabres són les que munyim, que la cabra és de, bueno, hi ha una mica de varietat, no és productiva de llet perquè aquí no és no ens funciona, no? Per al tipus de territori, per al tipus d'aliment, i un dels grans inconvenients és el gran breguer de les cabres de selecció de llet. I necessitàvem munyir aquells animals, però no podíem tenir una sala de munyida fixa, perquè uns mesos les tindríem en una finca, la finca del nord, i els altres a la finca del sud. Llavors, no podíem fer 15 quilòmetres cada dia amb el ramat, anar i tornar, o ni que siguin 10. Vull dir, no sortia rendible, perquè els fèiem cremar massa. I són moltes hores de caminar. Llavors, vam pensar, hosti, el seu seria una sala de munyida mòbil. Que quan ho vam pensar no teníem ni la més mínima idea, no? del que seria, pensàvem mil històries. Una cosa que es plegui, que es desplegui, que vagi en rodes, que la puguis posar dins un remolc, i al final doncs, amb una empresa, l'empresa que la va dissenyar, ens va dir, mira, això és el que sortiria més bé. No? I segons ens han dit la gent, que els enginyers, que els que l'han dissenyat, i els fabricants, que sí que és l'única, o la primera, no? Com a mínim a nivell català, no? No sabem si n'hi ha alguna... Ho tenim entès, això. Llavors elles ja es posen totes a punt, diguéssim, a la porta, pugen per la rampa, o hi ha una porta que està oberta, i llavors hi ha un sistema de trampeig, no? Allà on, quan posen el cap per menjar, salta un seguro i queden trabades, no? Vull dir, no els afecta pas amb elles, ni s'estressen, ni res, ja ho tenen assumint, no? Un cop n'hi ha les 12, per exemple, que hi caben, que estan ja trabades, tirem enrere el que és la menjadora, la tirem enrere i queden més apretades, una perquè ho tenim més fàcil, tenim els breguers més a prop i no hem d'anar allà a buscar-los, i l'altra que queden més immòbils, no? Perquè sempre n'hi ha alguna que salta, sempre n'hi ha alguna que fa alguna cosa rara, no? I llavors, doncs, amb la màquina amunyeix el seu. Una persona ho pot fer perfectament, però el seu és que siguin dues persones, per als dos, com que té dos braços i dos tancs, de dos, pots munyir dos cabres amb cada braç, que són quatre, i és més còmode ser dues persones. La llet va per aquí en el tanc, i llavors, per traslladar-la, la filtrem amb un colador, perquè sempre entren pèls i entra alguna brossa o així que t'hagis deixat, i llavors ja se'n va cap a l'obrador, no? O sigui, el quallat sempre és el mateix sistema, però fem diferents curats, no? Inclús també amb herbes i amb fumats, per exemple, també, amb herbes diferents. Fem invents, no? I llavors invents, proves coses perquè, per saber a veure cap a on tiraràs, no? I és per, ara mateix és per consum propi, però ja tenim l'obrador en camí, no? I el producte que tenim és carn, bàsicament del ramat, el que ara en traiem beneficis de la carn, tant del xai com del cabrit. Llavors també d'horta, tenim un hort de 2 hectàrees aproximadament ara mateix, del que produïm, fem producte de temporada, no? I llavors també tenim alguns fruiters típics d'aquí de la zona. Llavors també fem la recollida de plantes silvestres, tant aromàtiques, medicinals, com per cuinar, no? I esperar que arribin els formatges, més aviat millor, perquè ja serà una altra línia més, no? de producte.